Diumenge a la nit. Inici d'una campanya qualsevol, una primavera indeterminada de mitjan segle XIX. El forn, apagat durant mesos, s'encenia de nou. Era l'inici d'una rutina que repetiria dia a dia al llarg dels mesos següents. Anteriorment, el foguer ja havia adequat el forn i el maller havia verificat el bon funcionament de la roda dels maigs. Eren les tasques prèvies imprescindibles abans d'iniciar la primera fornada. Els fargaires, que treballaven en torns de quatre operaris, començaven així la seva feina. Durant la nit, escalfaven amb carbó l'interior del forn. A trenc d'alba, quan assolia la temperatura necessària per iniciar la reducció, el carregaven amb carbó i mena. Després, insuflaven aire per tal d'atiar el foc i introduïen més carbó al forn. Una tasca essencial en tota l'operació era el moment de donar mena al foc, que consistia en conduir el mineral a la zona més calenta del forn. En aquest moment, havien de decidir quan era necessari aportar més carbó al forn o variar la pressió de l'aire provinent de la caixa de vent. Per acabar, l'escolà feia la balejada. Empentava cap al centre els trossos de ferro que quedaven dispersos arreu del forn per així facilitar la formació del macer. Mentre la cuita encara era en marxa, el segon equip de treball ja estava feinejant, trossejant la mena que s'utilitzaria en la següent fornada. Passades unes 6 hores, finalitzava la reducció. Després de tallar l'arribada d'aire al forn, l'escolà cridava a tota la brigada, arrencaven el macer i l'arrossegaven fins a l'enclusa del mall. Llavors, el segon equip de treball iniciaria una nova reducció. El producte sorgit del forn, el macer, era una massa de ferro i escòries que s'havia de separar abans que es refredés, si no, la producció es perdia. Després, el maller el partia en dues parts iguals, anomenades massoques. Una es mantenia calenta mitjançant trossos de carbó i escòria incandescents. L'altra es treballava fins a obtenir una barra que es dividia en dos fragments iguals, anomenats massoquetes. Després de deixar-les al forn per mantenir-les calentes, s'agafava la segona massoca i es repetia la mateixa operació. Si s'aconseguien les quatre massoquetes, el ferro ja no es desaprofitava. Eren 15 minuts de treball intens, d'una alta tensió, en el qual la llarga experiència dels fargaires resultava essencial. Un cop obtingudes les massoquetes, es procedia a convertir-les en barres de secció quadrangular. L'operació, anomenada treure cues, durava unes 3 hores i consistia en estirar els dos extrems de les massoquetes fins a obtenir 4 barres ja preparades per ser comercialitzades. Únicament quan el producte demanat exigia una forma o acabat més concret, els lingots eren treballats al martinet. Durant tota la setmana, de dilluns a dissabte, s'encadenarien 4 cuites diàries amb l'operació de compactar el macer i fer els lingots. Serien mesos intensos de treball dur i esgotador que finalitzarien ja entrada la tardor. Llavors, es tancaria la farga. El darrer dia de la temporada seria especial, una jornada alegre pel fet de retornar a casa. L'aigua reposaria tranquil·la a l'interior de la peixera. L'aire deixaria de passar a través de la caixa de vents. Es refredaria el forn que escalfava el mineral i s'esvairien els sorolls dels malls en colpejar el ferro. La temporada havia conclòs i la farga tancaria les portes fins a la primavera següent.